Creem els 5 tipus d'enllaços possibles amb una pàgina web. A la pàgina que l'hem anomenat com a esforços, el que farem és crear una taula de continguts. Això serien enllaços interns al mateix document, que es coneix també com a marcadors. Si nosaltres hem posat això correctament, l'hem formatejat correctament, és a dir, hem seleccionat això i hem dit que era encapçalament 1, això encapçalament 2, se farà pràcticament molt fàcil fer aquesta operació. Simplement seleccionem, cliquem enllaç, cliquem aquí i anem on posa esforços de tracció. I d'acord, esforços de compressió faríem el mateix. Enllaç. I d'acord, flexió el mateix. Torsió el mateix. Cisellament el mateix. El que ens farà és que quan cliquem aquí, tracció ens dirigirà cap aquí. Aquí tenim el marcador. En cas que no hi fos, ho teníem d'haver, ho fem al marcar amb l'àncora aquesta. I li donem un nom. Ara anem a veure l'altre tipus d'enllaç, que és l'enllaç a un altre document dels arxius que, amb els quals estem treballant nosaltres. Següent. Aquest, quan clic aquí, m'obrirà l'altra pàgina web que estem dissenyant. Que seria estructures. I d'acord. Ara que quan clic aquí m'envia a la pàgina que anterior a aquesta. Que estava en la mateixa carpeta que estic treballant. I per tant, és un tipus d'enllaç que envia a un que ens envia documents del mateix que hem penjat amb el mateix servidor, probablement a la mateixa carpeta. Veia el mateix, però això no tenia cap aplicat. Vaig a buscar l'altre que seria propietats. I d'acord. Bé, ja tinc aquest enllaç d'aquí que m'enviarà a una altra pàgina del mateix de les que estic fent i l'altre i aquest el mateix. Fitxers, aquest enllaç el creem per si el que està mirant la pàgina vol baixar un fitxer. I per tant tenim de tenir un fitxer a la carpeta on el dirigim. Com que l'hem d'enviar al servidor, seria bo que aquest fitxer estigués dins de WebInst, la qual cosa vaig a buscar qualsevol arxiu que tingui per aquí, per exemple aquest, el copio, no ho veig, vaig aquí al Dropbox i el poso aquí. Ja tinc l'arxiu que vull que em baixi el que estigui mirant la pàgina web. Per tant, el que faré és clicar aquí i acceptar. Bueno. Això és un accés, m'ha creat un accés directe, això estaria malament. Ara ho he fet malament. Això és un accés directe, per tant, torno a anar darrere. Efectivament és un accés directe, no és un arxiu. No hi ha res, tot això està buit. Bueno, clar, està buit perquè anem a veure aquest d'aquí, que ja no canso de cerrar. Botó dreta i el comprimirem. Enviarà carpeta comprimida. Ja el tenim aquí.
Ja d'aquí el passarem. Cortar, si poder. Me'n vaig al Dropbox. I el penjo aquí. I ara farem l'enllaç. Clico aquí i abrir. I d'acord. De tal manera que quan cliqui aquí se li baixarà l'arxiu. L'altre seria aquest, l'enviarem amb una pàgina web externa. I d'acord. I aquesta d'aquí l'enviarem a una adreça perquè ens enviï un correu electrònic. Aquí posem l'adreça, aquí hem de posar la paraula aquesta, Maito. Dos punts i l'adreça de correu. Punt com. I d'acord. Bé, ja he creat els marcadors. Enllaços a pàgines que estan a la mateixa carpeta o en les quals estem treballant. Enllaç extern, correu i fitxes. Vaig a provar que funcioni. Fem d'essa i obro. Vaig a fer una nomena IDESA. I ara vaig cap allà. Aquí tenim la taula de continguts. Torsió, torsió. Això funciona bé. Cisallament, cisallament. Bé. Següent. Aquest falla i aquest falla. Per què falla? Perquè si us hi fixeu, intenta accedir a tota la ruta. Anem a donar-li una ruta relativa. Venim aquí. Cliquem aquí. Seria, com que està dins de la mateixa, simplement traurem tot això d'aquí davant. I d'acord,
Aquest fall és molt característic. Faré el mateix aquí. I traurem des d'aquí. El nom, vale. D'acord. Deixo, vaig cap aquí. A veure, el dalt ja s'havien comprovat. Següent, l'obra, com podeu comprovar. Dono cap enrere, anterior i l'obra. Per tant, això ja l'hem solucionat. Compte amb l'error de l'error que he comès abans. Ara anem a veure els altres enllaços. Aquest m'ha de baixar un fitxer. No me'l baixa pel mateix raó. Perquè me fa tota la ruta i no m'interessa tota la ruta. Sinó que m'interessa la ruta relativa. Anem a corregir aquest error. Vinc aquí. I trec, com que està a la mateixa carpeta, tota aquesta ruta d'aquí fora. I d'acord. Al correu no hi ha cap problema perquè no es descriveix cap ruta. Peto de sa. Torno a obrir. Això veiem que funciona. Anem a següent. Funciona. Anem enrere. Anterior. També funciona. I ara anem a veure fitxers. Si fixeu, ara sí que funciona. Em dona que puc baixar el fitxer. Va, si vull, el baixaria. Anem a web de l'autor. Que evidentment me l'ha obert. Tirem enrere. I aquí era el correu. Per si vull enviar un correu electrònic. I això és tot.